Bona tarda a totes i a tots. Avui el Departament de Salut publica una resolució que insta a suspendre totes aquelles activitats com congressos, simpòsiums, seminaris dirigides als professionals, bàsicament per la situació excepcional que estem vivint per la infecció del nou coronavirus. D'aquesta resolució en queden excloses les sessions clíniques, les activitats de comitès clínics que formen part de la nostra activitat assistencial diària. Sou molt conscient de que moltes d'aquestes activitats vosaltres segur que en sou organitzadors, on heu posat il·lusió i esforç perquè surtin endavant i confiem que ben aviat les puguem tornar a programar i que tot torni a la normalitat. També sapigueu que aquesta resolució es anirà actualitzant periòdicament, setmanalment, i per tant hem d'estar amatents a quines seran les instruccions que sortiran des del Departament de Salut. Us vull donar les gràcies per la vostra comprensió davant d'aquest fet, que insisteixo és degut a la situació excepcional que estem vivint. Bona tarda a tothom.